Hola, soc la Montse i us llegiré un conte de Juan José Millás que està en el seu llibre Números pares, impares e idiotes, que es diu El 4 ambiciós. Una vegada hi havia un 4 que volia ser un 5 perquè creia que era millor ser la meitat de 10 que la meitat de 8. A cada mà hi havia 5 dits, es deia, i també a cada peu. Ser la meitat de 8 li semblava una porqueria. A més, el 5, amb les seves corbes i contracorbes, es podia fer passar per un signe. Volia ser un 5, però aquell 4 vivia tot sol a la pàgina d'un quadern per on mai no passaven altres números. No tenia ni idea de com hi havia arribat, encara que poc no li importava gaire. La seva única preocupació, el seu únic somni, era convertir-se en un 5 per ser almenys la meitat de 10. Un dia va passar per allà un 1. El 4 sabia que si aconseguien passar-se aquell 1, es convertiria en un 5. Així que s'hi va atensar i el va convidar a que s'hi assegués a la falda, tot fent-se passar per una cadira. Oh, però si ets un 4, va dir-li l'1. Tinc aspecte de 4, però sóc una cadira. Seu al meu damunt i descansa. L'1 s'hi va seure i el 4 se'l van passar en un 3 i no res, tot convertint-se en un 5. Una vegada convertit en un 5, va comprendre que no es conformaria sent la meitat de 10. Ara volia ser un 10 complet, donat que tot en aquell món, llevat dels ous, es comptava de 10 en 10. Va nedar, doncs, com un cigne per entre els fulls del quadern a la recerca d'un altre 5 per poder-se'l empassar. Va trobar un 5 a la pàgina 7 del quadern, però no se'l va poder empassar com a l'1, perquè era molt voluminós. Aleshores es va oferir a ser empassat, donat que estava disposat a qualsevol cosa per tal de ser un 10. Però ell tampoc no hi cabia a l'altre 5. Desesperats, els dos 5s van recórrer al número 9, que tenia fama de ser savi per la mida del seu cap, i li van plantejar el problema. Heu d'anar a un cirurgià perquè us faci una operació, els va dir el 9. En una pàgina propera hi havia un 7 que tenia fama de ser un bon cirurgià. Volem que ens converteixis en un 10, li van dir. Per això cal operar. Quina mena d'operació? Li van preguntar. El cirurgià, que anava una mica torrat, va dir: ara mateix no sé si es tracta d'una suma o d'una resta. Va consultar un llibre i al cap de poca estona va dir: cal restar. El cirurgià va posar els dos 5s en filera i col·locar entre ells el signe menys. D'aquesta manera, 5 menys 5 igual. Immediatament, com per art de màgia, va aparèixer un altre 0 a l'altra banda. 5 menys 5 igual a 0. El cirurgià va comprendre que s'havia equivocat d'operació i, tot agafant el 0 amb fàstic entre els dits, el va llançar per la finestra. El 0 va caure de cantell i va rodolar fins a precipitar-se fora del quadern o fora de la realitat, sense que se'n tornés a saber mai més res.